Doncs el directe que presento en el 30è aniversari de Sonar es diu Figura i el presento juntament amb l'Estudi Hostila, que fan la posada en escena amb una proposta de llums totalment nova, com també ho és la música, perquè no s'ha publicat ni s'ha sentit abans. I és un concert, és una proposta que d'alguna manera homenatge a l'entorn meu de la dedicació al món de l'escena, al món del teatre i la dansa i tot el que m'ha impregnat durant aquests anys la meva feina, que és tot el que passa escènicament a un escenari, i d'alguna manera és com un concert on, si jo tingués la capacitat d'anar amb una orquestra, que m'encantaria, doncs ho faria, però com que no és el cas, d'alguna manera la llum es converteix en la meva orquestra juntament amb els meus cintes i la posada en escena que fem en aquest show. La meva relació amb Sonar, com en general amb els festivals, comença... hi vaig anar per primera vegada amb 16 anys, vaig flipar, em va impactar moltíssim, no? O sigui, tinc com un record... va ser de nit i tinc un record com bastant vívid i em fa gràcia perquè d'alguna manera és com que fa molts anys que vaig anar per primera vegada i em fa molta il·lusió, després d'haver assistit de públic, doncs amb aquest 30è aniversari, formar-ne part és meravellós. Sento que el Festival Sonar és el festival per excel·lència de la música electrònica a casa nostra i per mi sempre ha sigut una manera d'arribar a propostes i a noms i de descobrir al final mogollon d'artistes i mogollon d'escenes, segurament, perquè al final el xulo de crear línies de programació és generar escenes i posar en comú sensibilitats que estan passant en un moment al món, en un moment determinat de la història de la música, i d'alguna manera això, Sonar, és un gran exemple.